Normalment fem servir les cadenes per tancar coses, perquè la gent no entri. També es fan servir per lligar coses que no volem que es perdin. Però les cadenes no deixen de ser un símbol d'esclavitud, un símbol d'opressió, moltes cultures, veritat? És curiós, quan algú se sent presoner, em sento encadenat, em sento presoner d'algú, d'alguna situació, o estic presoner, m'han fet presoner. Sabeu, és difícil a vegades alliberar-se de segons quin tipus de cadenes, però en Job 12 se'ns parla d'un déu que és capaç de trencar les cadenes d'un tirà. El tirà pot ser una persona, pot ser una situació, pot ser qualsevol cosa. Lo que sí està clar és que la Bíblia ens diu que Déu és capaç de trencar qualsevol tipus de cadena, que ens estigui ofegant, asfixiant. Si et sents així, ja saps a qui recórrer.